Hi ha vivències i imatges que ens acompanyaran sempre. El 29 d'octubre de 2024, l'aigua es va desbordar, el fang ho va cobrir tot i es van alçar mans que portaven llum, sostén, certeses davant la incertesa. Moltes d'aquelles mans eren joves, van prendre el comandament, van tornar a posar la vida en moviment, la força d'aquells i aquelles que tenen tot per construir. Però també van sorgir mans que marcaren rumb i calma, fermes, sàvies, les d'aquells i aquelles que ja han construït molt. I així vam assistir a la versió més lluminosa de la solidaritat intergeneracional. Quan tot es va desbordar, va bategar una força única, cuidar allò que som. Més de 20.000 persones es van alçar, veïnes i veïns, amigues i amics, entitats i associacions, voluntariat en acció. La solidaritat es va fer xarxa, es va traduir en força i es va revelar com a comunitat viva. Avui, més d'un any després, moltes d'aquelles mans continuen ahí, cuidant present i futur. Recuperant la nostra albufera, salvant records en forma de fotografia, rescatant memòria i afectes, acompanyant la recuperació personal i social. Perquè allò urgent es va despertar, però allò important continua sent mantindre viva la flama que construïs i transforma. I així, quan el món tremolava, els vincles sòlids ens van sostindre. I vam aprendre que pertànyer no s'imposa, es cultiva i creix. Creix quan una mà s'estén, quan una veu suma. I quan ocorre esta alquímia, la comunitat deixa de ser un escenari i es converteix en una força que batega en col·lectiu. Com diu la pedagoga Anna Forés, la resiliència és donar sentit al dolor, un cant a l'esperança. El que va passar pot ser una oportunitat, un començament, un punt de partida cap a una societat més amable, sostenible, justa. La resposta social davant la Dana va ser inspiradora, acció voluntària pura, genuïna i espontània, comunitat en moviment. Ara toca canalitzar tota aquella reacció cap a projectes que reforcen el teixit social que ens va sostindre. Parlem de participació, de crear espais on la col·lectivitat i allò comunitari es cultive de veritat. Llocs de trobada per a una joventut que mou, decidix i crea, i per a totes les persones que porten anys sostenint. Des d'eixa unió, la comunitat respira, avança, es reforça. Una jove amb la pala al muscle serà per sempre un símbol d'aquells dies. Avui celebrem totes les persones voluntàries que van fer girar el món quan semblava aturat. El voluntariat transforma l'adversitat en esperança, reconstrueix vides, reconstrueix comunitat. Gràcies a totes les persones que demostren que som comunitat, som poble, som comarca, que som xarxa. Continuem teixint-la juntes i junts.